Més coses, quan faltaven 15 minuts per a les 3 d'aquesta matinada s'ha produït un incendi a una finca de pisos de Palma. Així ha quedat el segon pis on s'ha iniciat el foc i la façana d'aquest edifici que té 9 plantes. Està ubicat al número 4 de la plaça de la Mediterrània de Ciutat. Segons apunten alguns veïnats, un calefactor s'hauria calat foc. Els serveis d'emergències han atès per inhalació de fum 4 dels seus residents i també 2 dels policies i 3 dels bombers que els van socórrer. A una de les afectades, de 62 anys, la traslladaren a Son Espases en estat menys greu. Una chica de aquí me dijo, Pedro, se está pegando fuego un piso, y nada, yo vivo aquí enfrente, y nada, cuando yo ya bajé estaba el piso ya en llamas, y pues bueno, la policía empezó a quitar la gente de aquí y tal, y nada, y no se puede hacer nada, simplemente el piso se achicharró y ya está.